Avui us porto una recepta superfàcil per quan tens convidats a casa una nit d'estiu. Tu prepares el pastís i, quan arriben els convidats, l'acabes de decorar i el serveixes. I així no pateixes de si el plat quedarà fred o calent. Per saber si estan cuites o no, agafeu i les punxeu amb un ganivet, una forquilla, un escuradents, el que tingueu més a mà. Si punxeu i la patata no resisteix, és que ja estan cuites. El que farem serà fer puré de patates, però ens ajudarem de mantega i una mica de crema de llet perquè aquesta patata sigui més amorosa. I a casa el truco que tenim és hi posem sal i pebre, però hi posem sucre per trencar l'acidesa del tomàquet. Un altre truquillo seria posar-hi pastanaga, però vull dir, amb el sucre és molt més fàcil. I afegirem la tonyina i farem un xup-xup de res, 2-3 minuts. Aquest pastís el feu per l'hora de dinar i és al matí. Podeu deixar-lo embolicat amb aquest paper i deixar-lo a la nevera. I aleshores, en el moment que hagueu de dinar, es munta.